que aquí a Monforte han estado viniendo a mi casa, mi hermana Margarita y 4 más. Yo recuerdo 5 señoras vestidas de negro preguntándome el credo, el Padre Nuestro, preguntándome absolutamente todo. Y venían todos los años a verme. Y se llevaban una caja de uva y un sobre que llevaba dinero. ¿Para qué era el dinero? No lo puedo asegurar. Mi padre siempre me ha dicho que era para ayudar a la congregación. ¿Pero cuánto ayuda a la congregación? Ante estas personas que dicen que de algún modo el Hogar Santa Isabel se pudo beneficiar económicamente de estas adopciones, ¿usted lo niega? No. Otro gallo nos cantaría. La Toñi no busca cap litigi, ni tan sols en el cas que pogués provar irregularitats en la seva adopció. L'únic que vol és saber qui és la seva mare, especialment perquè necessita antecedents mèdics per a una filla malalta. Per això ha decidit venir a Barcelona. Si realment és cert que la seva mare biològica va voler mantenir l'anonimat, sap que les úniques que n'hi poden donar alguna pista són les monges de Santa Isabel. Aquest és el mateix viacrucis pel qual han passat molts altres afectats i com ells no ha obtingut cap resposta. Nosotros no podemos romper un pacto, no sé cómo decirte, hecho con esa madre. Primeramente que no estamos seguras, ¿comprendes? Y segundo, que yo tampoco, es que no me entra en la cabeza ya desvelar nada. Te lo digo de verdad. Quien algo esconde es que algo teme. Si no, no tendrían ningún decir, bueno, pues nada, si esta chica está buscando a su madre, ¿qué más da que yo te dé la documentación? Porque si hay alguien que me tiene que decir que no me quiere ver, es mi madre, no ella. Hola, Mati. Mira, una nueva para la araña. Una gavi per l'aranya? Sí. Està al col·le, està al motador, toma, tranquil. Tenim un nen de 6 anys i mig que ha estat diagnosticat amb un TDA, un trastorn d'Asperger. Els neuròlegs el primer que et pregunten és a la família què? A la família paterna podem contestar, a la materna no en tenim ni idea. Perquè ja no estem parlant de la meva necessitat psicològica de saber, estem parlant d'una necessitat mèdica. Si hi ha una tendència genètica a una família a heredar-los, a dia d'avui la ciència no pot fer res per prevenir-los. Però jo puc decidir amb més llibertat, amb més tranquil·litat i més coneixement de causa si torno a ser mare o no. L'Eva va ser adoptada a Santa Isabel de Barcelona. Des de l'any 1999, tots els adoptats tenen el dret a saber qui és la seva mare biològica, perquè ja no es pot amagar la seva identitat darrere la figura del part anònim. La llei arriba tard per a l'Eva. Només les monges de Santa Isabel li poden donar una informació vital per a la salut del seu fill. Ante una imposibilidad. También hay que aceptarlo. Que te mates ahora a dar vueltas inútilmente, para mí es una pérdida de tiempo, de verdad. ¿Incluso si hay motivo de salud? Mismo si hay motivo de salud, es que no... A mí me preguntan si tengo a alguien que murió de cáncer, y he dicho, pues mira, de momento no tengo a nadie, que yo sepa. En canvi, jo lo tengo. Totes ens hem trobat amb un mur, ja no només el de la família adoptiva, sinó en un altre mur, que és el de les germanes de Santa Isabel. Sempre hi ha 2 o 3 germanes que són les mateixes, implicades en les nostres partides de naixement, són els mateixos noms. Hi ha la presència de la família Figueres fins a l'any 73. D'alguna manera tenim la sensació de que hi havia un escenari amb uns personatges molt concrets i molt tancat. I sempre passava tot de la mateixa manera. Les clíniques Lourdes i Sant Cosme i Damián de Barcelona van ser l'escenari del naixement de moltes criatures als anys 60 i 70 que no sempre es van quedar amb les seves mares biològiques. Moltes adopcions de nens nascuts en aquestes clíniques van ser tramitades per un personatge clau en les adopcions que es feien a Barcelona. Es tractava de Josep Figueres, creador, juntament amb la seva dona, de la obra familiar de adopció José Figueres. Els Figueres tenien llargues llistes de pares de tot Espanya i fins i tot de l'estranger, que esperaven ansiosos i disposats al que calgués per poder adoptar un nen acabat de néixer. Josep Figueres assignava una mare gestant i la seva criatura a una parella de la llista d'espera.
D'aquestes coses no es fa publicitat, no surt ni a les pàgines amarilles, però en aquell moment hi havia, diguéssim que el boca a boca, el fer les coses ben fetes, que et venia la gent i et deia sabem que aquí a la gent se la tracta humanament, vull dir, fins eren els pares que volien adoptar, tenien la consciència que no es feia cap irregularitat, que hi havia uns ordres jurídics que vetllaven per això. Una noia jove, sana i molt bonica. Això és tot el que sap la Lucrecia sobre la seva mare biològica. A part del neguit per saber els seus orígens, la Lucrecia comparteix amb altres nens adoptats, a través de la Fundació Figueres, les sospites que no totes les adopcions es van fer de manera regular. La manera com va ser entregada la seva nova família li sembla, com a mínim, sospitosa. La Montse Figueres va trucar als meus pares, que era el dia esperado, el dia de... Vosaltres us poseu allà, enfrente de l'Hotel Ritz, no us baixeu del cotxe, dins del cotxe, obriu la porta, que jo ja m'aproparé. Jo vaig néixer el diumenge a la 1 i la meva mare recorda que era cap a les 2, era l'hora de dinar. I es van ficar allà i van veure com aquesta senyora creuava el carrer amb un bebè amb els braços, i llavors la meva mare va ser un moment molt emotiu, va estar plorant molt i li va dir: Lucrecia, aquí tienes a tu hija. Penso que aquí hi havia algo que no era normal. Està clar, un nen no s'entrega al carrer si tu no vols amagar algo, i algo gran. Per què els meus pares no els havien citat a la clínica? Como todo se entiende que era como un poco de traperlo, pues nosotros lo vimos, si no normal, lo aceptamos, ¿entiendes? De un principio ya ves que aquello era una cosa que no estaba dentro no estaba legalizada. Tú estabas desagradecido y tú lo que quisieras es que aquello fuera bien y fuese para adelante y nada más. Y no podías exigir, no podías, oiga, yo quiero la factura, yo quiero que esté así, yo quiero saber de dónde y de cómo y de qué manera. No lo podías exigir, ¿entiendes? Als anys 70, una adopció, per quan creus que aquestes despeses, quan es podrien elevar? No sé, em fa l'efecte unes 200.000 pessetes, una cosa així. No crec que arribés, però diguéssim, més o menys una cosa així. I això inclouria? Tot. Tot el que eren els gastos mèdics i d'estància de la noia i tot això. Després, els tràmits legals, això ja era un tema que el duia l'abogat i no participava a nosaltres. Alguns pares que acudien a la Fundació Figueres van rebre un paper amb unes referències orientatives del cost de l'adopció. Les despeses mèdiques amb visites, part amb anestèsia i atenció pediàtrica ascendien a unes 18.000 pessetes. L'estada de la mare durant l'embaràs a residències com l'Hogar Santa Isabel pujava a unes 21.000. Total, 39.500 pessetes. Costa entendre on anaven a parar la resta de diners fins a arribar a les 200.000 pessetes que la mateixa Montserrat Figueres reconeix que es pagaven. Un preu equivalent al d'un pis de l'època i que molts pares adoptants admeten haver pagat. Que algunos afectados actualmente sí que dicen que si donde intervino el señor Figueras habrían habido unas cantidades de dinero bastante importantes, que quizás... Es eso lo que nos decían, pero él decía que era para el hogar y al hogar no llegaba nada. Que alguien me viene a decir, pero ¿cómo es que pedís tanto a los padres? Nosotras. Dice sí, el señor ese está pidiendo para la... Entonces yo lo primero que hice es informarme a ver si aquí venía algo. ¿Comprendes? No lo habían recomendado como una bella persona, yo no voy a pensar lo contrario, pero el dinero es tan feo. L'ombra d'irregularitats en la gestió dels Figueres va merèixer una investigació judicial als anys 80 que no va prosperar. Però les acusacions de lucrar-se amb adopcions són creuades.
I la Fundació Figueres va acabar trencant amb Santa Isabel. Vam veure que hi havia alguna cosa que no era massa clar. En quin sentit? Pues, bueno, en un sentit de que aquelles noies humanament no se les tractava bé quan se'ls hi estava cobrant. Amb ella, cobraven amb ella, amb el matrimoni, cobraven per tot arreu. Però és que, a més, ja no era un problema de diners, era un problema d'humanitat. Cada dia és divendres a TV3. Això és collonut, això, eh? Mare de Déu. És que venen ganes. Va, 50%. Leo Messi, millor jugador del món. Andrés Iniesta, segon, i Xavi, tercer. Els tres formats a la Masia, eh? Els tres fets aquí. Com en Pedro, en Bojan, en Busquets, en Valdés, en Piqué i en Puyol. Tots fets aquí. I en Pep Guardiola. El que molts consideren el millor entrenador del món, què? Nascut a Santpedor, format a la Masia. Te n'adones? És possible que tinguem el millor equip de futbol de la història i la majoria dels seus jugadors són fets aquí. Què tenim? Que què tenim? Tenim els Pirineus, plens de neu a l'hivern, i tenim 580 quilòmetres de costa des d'Alcanar fins a Portbou. Amb 336 dies de sol a l'any. Tenim l'Empordà, la Fageda, la Cerdanya... El Delta de l'Ebre, l'Estany de Sant Maurici i Aigüestornes. Tenim la Sagrada Família i el Parc Güell, construïts aquí per un gran senyor d'aquí. Tenim totes les coses maques que va fer en Miró. Tenim els ous d'en Dalí a Port Lligat. I tenim un munt d'històries de la Mercè Rodoreda i de Montsó. I els poemes visuals d'en Joan Brossa. Per descomptat, tenim i sempre tindrem les paraules de Joan Manuel Serrat. Tenim coses que només nosaltres tenim. El tió, el caganer, la sardana... La Patum i els castellers. Bé, ara no només són nostres, són patrimoni de tota la humanitat. Tenim llonganissa de Vic, el recull de Fonteta, el d'Ullestret, les galetes de Camprodon, els calçots i el romesco, el capipot, el trinxat i les millors anxoves del planeta. I tenim els millors cuiners del món. Fent plats increïbles amb les coses bones que tenim aquí. Coses nostres, coses bones que tenim. Estrella d'Am, patrocinador oficial del Futbol Club Barcelona. Tira't. És una pina. Seu allà, seu. Ens estan esperant tots en aquella banda. Treu-la enrere. Si Guardiola fos el teu entrenador, intentaria treure't el màxim rendiment. El compte expansió de Banc Sabadell fa el mateix, però amb els teus diners. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. Són les 8, un dilluns més el trànsit lent al centre de la ciutat. Les temperatures... setmanes per... Primer, et vam multiplicar l'efecte cap de setmana. Ara volem que el dilluns, el dimarts, el dimecres, el dijous i el divendres també siguis més feliç. Et volem seguir demostrant que pots